es considera que la millor carn de totes les quatre races és la Black Japanese, Tajima Black Japanese, que és la de Kobe. M'entens? O sigui, hi ha la japonesa, vale. Després tenim el Wagyu, i dintre del Wagyu hi ha Kobe. M'entens? Llavors, doncs, bueno, hi ha aquestes quatre races, que són la Black Japanese, la Shorthorn, la Black Brown i la Black Poll. Llavors, d'aquestes quatre, la Black Japanese és l'única que no està creuada. Les altres tres estan creuades.